d'alcaldia a diversos i especialment... Joan Ramon Casals jo crec, 250, parla del seu futur en l'àmbit de la política molinenca algun... durant el ple de febrer. Que sí, és que jo no em tornaré a presentar a l'alcaldia perquè jo crec que és bo per la de democràcia la limitació de mandats. Jo crec que això és bo i a més que jo crec que això ho compartim. D'això que algú em vulgui eh, treure profit polític crec que és un error, justament crec que justament n'hauria de parlar en positiu i dintre d'aquest compromís tinc el mateix compromís de creure en la legitimitat democràtica de limitació dels mandats i alhora també de complir amb la meva responsabilitat, que a més crec que faig força bé, ja sé que vostè potser no ho comparteix, o per no dir molt bé, però força bé, en tot cas, eh, fins al final d'aquest mandat. L'anunci del Batlle es va produir després de comunicar que ell deixava de ser el representant de l'Ajuntament al Consell de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. Li agafarà el relleu al regidor del seu partit, Ramon Sánchez. Les paraules les de Casals van venir motivades per la insistència d'Anna de, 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 de Aroca. Des que Casals és diputat, Molins camina de forma reiterada pregunta pel futur polític de l'actual alcalde.